aquí el puto amo. Mira, mira, és que per dins és igual, igual que el meu. Igual, igual. Mira, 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 mira. Quina passada, en blau. Que això és qualitat, Cuidado, cuidado. Mira, 260, bueno, una passada aquest cotxe. Mira, aquí deixaré uns dinerets. Gentilesa del Jaume Fardi, un premi, el que el compri. És que és una puta passada aquest cotxe, què et sembla? Mira, espera que m'agrada un selfie amb el cotxet aquest. Que el puc ajudar amb alguna cosa? Què passa? Escolta, tu ets el que fas els cotxes a mida, no? Sí, bueno, nosaltres fem exportació de vehicles, els fem a mida, sí. Esto és una passada, o sigui, si jo vull el símbol del dòlar al volant, tu me'l pots posar o què? Sí, els personalitzem, sí, en principi sí, no hauria problema. Doncs mira, anem a negociar una miqueta. Mira, és que no sé si vull un jeep o un cotxe, perquè jo tinc 4 helicòpters, saps? 4 helicòpters? Sí, en tinc un... Bueno, el que passa és que en tinc una... Sí, hola, bones. Senyor Jaume Fardi? Sí, ara vinc. Uah, xaval, però això què és? On surto jo? On estic jo? Jaume Fardi de Calci Pasti, de puta mare, tio. El Fardi Car. Fardi's Car. Bestial, és que és bestial. És bestial. Hombre, senyor Fardi. El símbol del dòlar aquí al volant. Veig que ja l'ha trobat. Què passa? Molt bé la foto, molt... La veritat és que ho has fet molt bé, Sí, li ha agradat. Sí, molt bé. On està el botó aquí per sortir? El botó per sortir? No, Sí, ja saps que aquest cotxe és... Que hauríem de parlar primer del tema del pagament, no? Això no hi ha cap problema. Jo sóc Jaume Fardi, de Calci Pasti, i aquí tens els teus diners, mira. Ja. No t'ho gastis tot, val? Ja. Vinga, quan vulguis ja em pots obrir. Això és una broma, no? Escolta, escolta. Vinga, fes el favor, vinga. Què vols? Ja sabia jo que això No, què va? Què passa? El problema són els diners o què? Sí, ja ho sabia, Són els diners? sí. El problema són els diners? Sí, policia, sí. Com que policia? Però si la policia és meva! Sí, la policia és teva. Dóna'ls-hi records, dóna'ls-hi Molt records. bé, sí, molt bé. Sóc el puto amo, que mig Aquí, país és meu. No, què passa? Que hi ha algun problema o què? Què passa? Joan, què passa, Joan? Sí. Què feu? Camino? Bé, ja ho sabeu, si teniu una proposta seriosa, i voleu tenir el vostre cotxe a mida, a ES Motors farem possible que tingueu el cotxe que sempre heu desitjat. No ho dubteu. Que un altre, que el cotxe és meu! Que el cotxe és meu! Que me donin! Seriosa.